Marsella Throwdown, WOD 3, plus 45, Albert Linares, 5 kilograms, plate, bars 30 kilograms, 10 kilograms, 10 kilograms, 5 kilograms, bars for the clean and jerk. 1.5, 2.5, 10 kilos. No passeu pel davant ara, sisplau, no passeu per aquí. Dono, Sí. Està posat el time cap i tot, 14 minuts. 10 segons. Tres, dos, un, go! Aguanta-la. Vale. Portes 25 segons. Quinze segons. Cinc, quatre, tres, dos, un, go! Bona. Aguanta. Va. Colzes. Molt bé. Portes 35 segons. Quinze. Cinc, quatre, tres, dos, un, go! Vale. Prepara la barra pel thruster. Quan és el pes? 40. Anem del 4 al 10, pels thrusters. Un minut encara, Ara comença el minut de descans. Puta mare, no? I anaves bé, Sí, podria fer 50. 53. O haver anat pujant de pes per ronda. Però és que fallar... Ja és una putada. Deixa que ara tens feina,
5 segons. 4, 3, 2, 1, go! Set. Són 75, no? 75. Portes 55 segons. Set. No. 21. 3 de 7. 1-20 portem. Vas molt bé, eh? Baixa rondes de 5. Trenta. 33. 2-20. 38. Vamos, vamos. $43. Detrás. 48. Ens queden 2 minuts 15. Vamos. $53. 22 reps. 1,40, va. $55. 56. 57. 58. Bé. 1,15. 2 rondes, va. On arribis, va. 58. 59.
60. 61. 2. 3. Estàs ahí, tio. 50 segons, va. 2 de 5, va. 64. 65. 66. Vamos. 7. 20 segons, va, va, va. Va, muerte. 67. I parem un minut, va. 8. 9. 10 segons. 70. 5 segons. 1, vale, talla. 71. Prepara el pes. Un minut, Tranquil, tranquil, portes 25 segons. Has millorat el thruster, no? No havies dit 60? 6-4. Ojo el 2,5, ojo el 2,5. Què volies fer, un Alex Smith? Cinc segons. 3, 2, 1, go! Vamos, igual. Tope el jerk. 15 segons, està dins del minut. El jerk has de treure pit i pensant que la barra pugi vertical. 30 segons. Ara sí, va! Aguanta! Vale! Queden 10 segons. Entra més tard. És un EMOM. A l'hora de fer la baixada, pensa molt en apretar la panxa. Si t'estoves de panxa, la barra... 10 segons portes del minut. $20 segons. Vamos. Aquí, bé. Va, pita'l. Clava. Mira que fàcil. Última, 10 segons. Per començar, no? Per començar. 2, 1, últim minut. Vale. Gravem el pes, no, del jerk? Two and a half, 10, 10, 10, 10, 2 and a half, 20 kilometers per hour. Joder, puta.